Un total de 26 viladecanencs en situació d'atur van ser contractats al maig en un pla d'ocupació promogut per l'Ajuntament amb el suport de la Diputació de Barcelona, per tal de fer tasques de millora a l'espai públic i en equipaments municipals. És el cas del Jorge, que va començar el 15 de maig i s'hi estarà fins al novembre. Té 46 anys i havia estat treballador de la construcció, tant assalariat com autònom. Actualment també està cursant un curs de formació ocupacional en control de plagues, per obrir-se noves vies d'inserció laboral. Todo esto de estar tanto tiempo una persona parada, eh, anímicamente lo pasa muy mal. Entonces, que vaya entrando y vaya haciendo algo es, es muy, muy bueno. Me parecen cortos, pero entiendo que tiene que haber otras personas que, que tienen que entrar también y que, bueno, que es normal que se vayan haciendo cambios. Las situaciones ahora de casa se necesita capital porque no, no hay y, sobre todo, cuando hay bastantes críos, como en mi caso. ¿no? Entonces, la verdad es que es un apoyo muy, muy grande, muy grande, porque la, la situación económica pues, pasaba ya a empeorar muchísimo y la emocional más. Un altre cas és el de la Mònica. Té 34 anys i en portava més de dos a l'atur. Ja no tenia cap ajuda ni subsidi quan va ser seleccionada per formar part dels plans d'ocupació que l'Ajuntament va posar en marxa amb el Servei d'Ocupació de Catalunya el desembre passat. Actualment, està desenvolupant tasques de suport administratiu al centre Can Calderón. Sales de casa, tienes tu horario laboral, tienes tu trabajo, también estás con tus compañeras, que hay muy buen ambiente laboral y también pues, tienes tu sueldo a final de mes, que también es gratificante de llegar a final de mes y tienes tu sueldo. Y la experiencia me está pareciendo muy, muy buena y animo a todo el mundo a que se presente a los planes porque es una buena oportunidad. También hemos tenido unos cursos, el curso de inglés, que también nos va a venir muy bien para el día de mañana para activarnos para las empresas con el idioma. Muy bien, verdad que muy, muy positivo. En l'últim any i mig, un total de 168 viladecanencs han participat en plans d'ocupació municipals finançats amb el suport de l'àrea metropolitana, la Diputació i la Generalitat. A més de suposar uns ingressos econòmics per als participants, l'acció ha permès ampliar la seva experiència laboral i millorar la seva ocupabilitat.